Aquest any, als Gens de P4B, hem treballat l'autor Vincent Van Gogh. Quadre la pinta del Vincent Van Gogh. I com es diu, Melanie? Diu l'habitació. Hi ha dos cadires. I per què, Nico? Perquè té un amic. I on està aquest amic? Ah, molt bé. Que ve a visitar-lo, l'amic? Sí. La fusta. La fusta, molt bé. I com és aquest llit, Vero? Gran. Gran. Hi ha dos coixins. Ensenya-me'ls. Barret està penjat al llit. I de qui és aquest barret? Del Vincent Van Gogh. O sigui que estava a casa. Es posava el barret quan? Quan feia sol. Molt bé, carinyo. I t'ha agradat tu el Vincent Van Gogh? Per què? Perquè m'agrada, I Una toalla del Van Gogh. Hi ha a la paret? Una finestra, que la vam veure. Us en recordeu de la finestra? Sí? ensenya'm la Ensenya'm finestra. la finestra a la Marisa, fora al carrer. Com és? De dia o de nit? De nit? O el comedor. Aquí estava la porta. Aquí estava... Heu esbrinat que una cosa era la porta i l'altra era l'armari. Molt bé. Perquè em sembla que li ve perquè n'hi ha una manta al llit. A veure, la manta? Aquí està, Què és? a l'espeix. El mirall? El mirall on es mirava el Van Gogh? Molt bé. I per què No, no hi havia lavabos? Per què, carinyo? Per què on posa l'aigua el senyor Van Gogh? Per en la rentar-se. mesa. Ensenya-m'ho. Ara los girasols. A mi m'agrada la casa. A mi m'agrada la nit estrellada. A mi m'agrada la nit estrellada. M'agrada la casa. A mi m'agrada la collita. A mi la L'habitació. l'habitació. Molt bé. I a tu, què t'agrada? A mi m'agrada també l'habitació. M'encanta l'habitació. A mi m'agraden els girasols. Els girassols. I a mi I a tu, què t'agrada, carinyo? la casa. Els girassols. I a tu, què t'agrada? La collita. La collita, per què? Perquè hi ha molts colors. Sí? A mi m'agrada tota la casa. Totes. M'agrada la casa. La casa o l'habitació? La casa. La- Girasols. Molt bé. Va, Lucía, què t'agrada a tu? O el Vincent Van Gogh. Qui t'agrada del Vincent Van Gogh? Quin és el teu quadre preferit? Lucía, t'agraden els girassols a tu? Sí? És el quadre que més t'agrada? A mi m'agrada la casa. Molt bé. Els girasols necessiten molt sol. A mi m'agrada els girasols.